Em sents, Son Gohan? Eh? Ets en Cor Petit? Tinc la intenció de compartir el destí de la Terra. Eh? Per què, Cor Petit? M'han dit que les boles de drac originàries les va crear l'antic déu de la Terra abans de separar-se del déu Cor Petit. I això vol dir que si moro, el drac Xeren deixarà d'existir i les boles de drac es convertiran en unes pedres normals i corrents. Però... Mentre les boles de drac corrin per l'univers, sempre repetirà la mateixa història. En comptes de guardar-les, valdria més exterminar-les per sempre. Cor Petit... No ploris, Son Gohan. T'has fet molt fort, noi. Continua com fins ara i no pateixis per mi. Et mataré. Eh? Cor Petit.